diferentes lenguas y después procedirem al lliurament de premis de, del concurs literari en català y del concurs literari en castellà. D'acord? Després ja jugarem al, al rebot i punt. Si us sembla, les persones que hem de llegir els textos podríem posar-nos aquí, no? Perquè si haguem llegit seguit. Però us vaig cridar, si voleu, llegir en primer un poema en anglès. Lídia González, la Cristina Moncasi i el Rafael Jordana. El poema que us llegiran és de William Blake, que és un escriptor del segle XVIII, que parla sobre la, la joia de l'arribada de la primavera, dels nens, dels corders, de com canvia, de com canvia el paisatge quan arriba la primavera, que és una mica el que estem vivint ara, com ens posem més contents, el dia s'allarga, i això també es transmet, ja ho veureu, al ritme del poema, que és un poema alegre, que transmet aquest ritme de primavera. Spring, by William Blake. Sun the flute, now it's mute. Fierce delight, day and night. Night gay in the day. Dark in the sky, merrily. Merrily, merrily. The world will come again. Little boy, full of joy. Little Jim, big and small. Of this crowd, who do you? Merry boys, infant noise. Merrily, merrily, the welcome in the year. Little love, here I am. Come and lick my white neck. Let me pull your soft wool. Let me kiss your soft face. Merrily, merrily, we welcome in the year. El segon poema és de Gerard Martínez, és un poema de Robert Frost, es diu Fire and Ice, i parla de les dues forces que mouen el món, que són el desig i l'odi, i com el poeta es debat entre pensar quina de les dues forces, si el desig o l'odi, són els que acabaran amb el nostre món. Some say the world will end in fire, some say in ice. From what I've tasted of desire, I hold with those who favor fire. But if it had to perish twice, I think I know enough of hate. To say that for destruction eyes is also great and well suffice. Ara sentirem un poema en francès que ens el llegirà l'Eudald. És de Jacques Prévert, es diu Canque, i és del nen Trapella, és el contrari al nen Empollot, que se'n riu alegrement de les preguntes del professor, que no és el que fa l'Eudald. El dit no la ve la tet, mai el dit vull haver crecut. El dit vull ser l'aigua, el dit donant professor. I l'és debut, on la qüestió, tu els problemes com posé. Saudant le pot rir el fred, i l'he fet tu. Les xifres de món, les dates de nom, les passes et les pes, et mangué les menances d'humates. Sou les ue de l'infant prodigi, avec les creies tu de color. Sobre el cabrer no hi malgueu, i de cinc les viatges no poneu. Molt bé. Ara sentirem uns textos en castellà. Començarà la Cristina, que ens llegirà un poema de l'Anna Rossetti, és un poema d'amor. Where is my man? Nunca te tengo tanto como cuando te busco, sabiendo de antemano que no puedo encontrarte. Solo entonces consiento estar enamorada. Solo entonces me pierdo en la asfaltada jungla. De coches a tío vivos, cafés abarrotados, lunas de escaparates, laberintos de parques o de espejos, pues corre tras de todo lo que se te parece. De continuo te acecho. El alquitrán derrite su azabache, es la calle mobileta la ciudad de camisas y nicas. Sus colores comparo con el azul celeste o el verde malaquita, que por tu pecho yo desabrochaba. Deliciosa congoja, si creo reconocerte, me hace desfallecer la emoción nombrándote. Indaga mi pupila, todo activo comprueba, todo indicio que me conduzca a ti, que te introduzca al ámbito de donde solo tu imagen prevalece, y coincida, y confunda, te acerque, te inaugure y para siempre estés. Muy bien.
recitava Alex Rodríguez. És un poema de Malcasada, que és una tradició, és la tradició ja al mitjaval de les noies que les casaven malament i aleshores els feien poemes perquè no estaven ben casades. Però aquest està portat al segle XXI. Dices que Juanis no te comprende, que solo piensa en sus computadoras y que no te hace caso por las noches. Le dices que tus hijos no te sirven, que solo dan problemas, que se aburren de todo y que estás harto de aguantarlos. Me dices que tus padres están viejos, se han vuelto unos tacaños y egoístas, y ya no eres una reina como antes. Me dices que has cumplido los 40 y que no es fácil empezar de nuevo. Que los únicos hombres con los que tratas son colegas de Juan, en IBM. Y yo... Y no te gustan los ejecutivos. ¿Y yo qué pinto en esta historia? ¿Qué quieres que haga yo? ¿Que mate a alguien que dé un golpe de Estado libertario? Te quise como un loco, no lo niego. Pero eso fue hace mucho, cuando el mundo era más difícil de madrugada. Que no quisiste compartir conmigo. La nostalgia es un burdo pasatiempo. Vuelve a ser la que fuiste. Ve al gimnasio, píntate más, alisa tus arrugas y ponte ropa sexy. No seas tonta. A lo mejor Juan Luis vuelve a mirar a mi parte. Y tus hijos se van a un campamento. Y tus padres se mueren. I el següent el llegirà el Roger Vilarroya. És un poema de Luis García Montero, és una conjura a un déu, que és el déu de la nit. Canción de brujería. Señor compañero, señor de la noche, haz que vuelva su rostro, quien no quiso mirarlo. Que sus ojos me busquen sus anillos y azules por detrás de la barba. Que pregunte mi nombre y se acerque despacio a pedirme tabaco. Si prefiere quedarse, haz que todos se vayan y este bar se despueble, para dejarnos solos con la canción más lenta. Si decide marcharse, que la luna disponga su luz en nuestro verano y que las calles sepan también dejarnos solos. Señor compañero, señor de la noche, haz que no cante el gallo sobre los edificios, que se retrase el día, y que duren tus sombras el tiempo necesario, el tiempo que ella tarde en decidir. Ara escoltarem uns poemes en català. El primer és de Josep Maria Carandel i l'Ovidi Montlló i es diu La cançó de les balances, i ens en llegiran l'Eudald i l'Uva. No, perdó, el Sergi i l'Uva, perdó. Doncs era un rei que tenia el castell a la muntanya. Tot el que veia era seu, terres, pous, arbres i cabres. I al matí des de la torre cada dia els comptava. La gent no estimava el rei i ell tampoc no els estimava. Doncs de comptar en sabia, però l'amor no li quedava. Cada cosa tenia un preu, la terra, els homes, les cabres. Un dia el noi del seu regne vora el castell va posar-se i va dir aquesta cançó a veu trista però encara. Quan vindrà el dia en què l'home valgui més que pous i cases, més que les terres més bones, més que plantes i altres? Quan vindrà el dia en què l'home no se'l pesa amb les balances? El rei va sentir el noi i el va agafar i amb ràbia ordena que li donessin 150 bastonades i a la torre el va tancar castigat a pa i aigua. Però el poble encara sap la cançó de les balances i quan s'ajunten els homes, rient i plorant, la canten. Moltes gràcies. I ara, l'últim poema que escoltarem, el llegirà el Buba també, i es diu Madrigal, de Joan Salvat Papasell. Plovia la vinya, plovia la vinya i el rai madur, que l'aigua es molia i era negre dur. Quan el sol sortia, tots no sentiria que eren els teus. El lliurament dels premis del microrelat. Penseu que era una petició, un repte complicat, d'una brevetat. Calia comprimir en poques línies tota una història amb certa gràcia. I més tenia en compte que us havia donat jo al principi. Bé,
al principi era una mica dos, tres premis, perquè havia dues entrades de cine, un segon i un tercer, però vaja, com que la qualitat ha estat molt alta també en altres cursos, doncs, si us sembla bé, us enfadeu molt, al final hem decidit donar el primer premi, que és el Penny, el segon d'entrada de cine per al Comencem, si us sembla, pel segon premi. Bueno, el tinc aquí. El jurat ha decidit concedir el segon premi del primer concurs de microrelats de l'Institut Joan Solà, cosa que li reporta una entrada de cinema, a l'alumna de segon B, Clàudia Gràcia. Concedir el primer premi de microrelats de l'Institut Joan Solà, segon d'ESO, a l'alumne de segon D, Rafael Jordana. Guapo, Rafael! Descobrirà un secret del Rafael que no coneixia. A la meva vida he tingut molts secrets, però cap com el que em disposo a explicar-vos. Tots em coneixeu com el Rafael, però el meu nom que em van posar al néixer era Turismo. Ja des de petit no m'agradava i em va suposar un trauma infantil gairebé infranquejable. El causant de la desgràcia havia estat un repadrí, ja difunt, al que la meva família havia decidit honorar posant-li el seu nom al primogènit. Des de la infància he mentit i he fet mans i mànigues perquè ningú perquè no aparegués en cap document ni registre. Espero que em perdoneu el meu engany, però vosaltres hauríeu fet el mateix, oi? Felicitats als guanyadors i al guanyador i a la guanyadora. El que fa el Premi de Llengua Castellana, sabeu que participava tot l'institut, aleshores el segon premi ha recaigut d'un alumne o una alumna de primer de l'ESO, que li donaran el premi, en secret, i el primer premi sí que ha recaigut en un alumne de segon. Ha sigut, sí, ha sigut difícil de donar, perquè hi ha participat molta gent, però hem valorat que la mètrica era perfecta, era d'un IQ perfecte i la sinceritat. I el premi ha estat per en Gausu Colibani. Cuando te mueres, sacarte de la mente es muy difícil. Cuando te mueres, sacarte de la mente es muy difícil.
El poema es cuando te mueres, sacarte de la mente un moment, no? Es muy difícil. Es que no agarre bien, no enfoque això. No enfoque. No, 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 no. No, però no, teòricament no enfoque. No, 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 no,